Sembla que va ser ahir que ja han passat 12 anys des que van començar a assajar el primer recital en memòria de Federico García Lorca en el centenari del seu naixement. Enguany afrontem la nostra 13a temporada i el 8è cicle sota la denominació de les veus de la paraula. La programació cada vegada és més oberta i més compromesa. I des del nostre petit escenari hem donat sortida a títols i autors que en un principi no havíem pensat mai a programar. Hem intentat crear un segell de qualitat, creiem de molt vida, que va més enllà del simple recital poètic i que aspira a abastar un camp més ampli. Els que ens han seguit des de l'inici poden donar testimoni de la nostra entrega i seriositat. Si no ens coneixeu, podeu apropar-vos al Casal de Cultura qualsevol diumenge d'espectacle, donant així suport al teixit cultural de Valldoreix. Estem a punt de pujar al taló del 8è cicle. Tan sols ens resta agrair el suport i la confiança rebut al llarg d'aquests anys. Gràcies a la MD de Valldoreix, gràcies al públic, gràcies a tots aquells que fins avui han col·laborat, actors, músics, artistes plàstics i tècnics en la nostra aventura. L'aventura que ben aviat donarà la benvinguda l'any 2010, de fet ja l'ha donada, amb nous espectacles. Gràcies, bon any i bon començament de cicle. El mundo está ya viejo y chochea. El arte no se resigna a envejecer. Y por parecer niño, finge balbuceos. Y he aquí, como estos viejos polichinelas, pretenden hoy divertiros con sus niñerías. Jacinto Benavente, los intereses crea. El teatre no pot ser només un esdeveniment. És una forma de vida. D'actors en som tots. El ciutadà no és aquell que viu en societat, és qui la transforma. Augusto Boal, creador del teatre d'Oprimit, març del 2009. És tan feliç l'espectador, afirmant-se a si mateix amb l'aplaudiment i tragant-se a través de la resta del públic, sentint-se generós amb els artistes, participant finalment en l'esdeveniment amb el simple batre de les seves mans, que bé s'entén que els teatres desbordin dels aplaudiments de gens que es reuneixen per rendir-se a si mateixes que existeixen. Hi ha qui lamenta que ja no es pategin els teatres quan surten malament les coses, o que l'aplaudiment sigui una constant. El públic, segons això, seria una espècie de tribunal que expressaria el suspens amb els peus i les notes altes amb les mans. Hi ha dos branques, que és les pròpies interpretacions de les obres que munta el grup i després hi ha la mostra de teatre que s'organitza anualment. I aquesta mostra de teatre ens ha permès a Valldoreix veure molt bon teatre.